Aitana, Èlia, Guillem. Molt bé. El escenari. A, B, C, D, E, F, G. Els traços. Inclinat, adormit, finestra, dret, assegut, arc, cerc, ona, iglú. Els bits dels ludicontes. Neu a l'Àfrica? A més dels animals fascinants que habiten a la sabana, fred, Europa, volcà, muntanya, llunyania, alta, 5.000, plena, nevat, calorós. Respostes? La Èlia diu que vol ser un lleó. Què fan els lleons? Què fan els lleons? A veure, fem els lleons? Jo vull ser la girafa. La girafa què fa? Jo vull ser la cabra. Mira la girafa què fa a la gala. Aixeca el cul amunt, aixeca el cul amunt. La girafa. Molt bé. A vosaltres vulgueu. Tothom pensa l'animal salvatge que li agrada i ens transmet. A veure com anem per la selva, jo faré de lleó. Jo faré. Salvatges, eh que sí? Ara haurem de pensar quin d'aquests animals salvatges sonava la U. Qui fa això? Els llops. A veure com sona la U. A veure aquests llops. Sona la U, a veure com ha fet la U. Ara haurem de buscar en aquests dibuixets quins dibuixos sonarà la U. Anem a mirar la Silvia, us ajudem? A veure, anem a mirar el primer. Què és això? Un tafacito. Què és això? Un pollet. Però on està posat aquest pollet? A dins d'un? Niu. Niu. A veure si sona la U. Niu. Sí, sí. Se'n diu la U, a veure. L'haurem de buscar i l'encerclarem. Anem a veure aquesta. Què és això? Una fulla. A veure, diem fulla. Fulla. Què se'n diu la U? Sí. Sí? A veure. Fulla. Doncs buscarem la U i l'encerclarem. Aquí la buscarem per aquí. Està per aquí amagada. I això, què deu ser? Un sol. Un sol. A veure si sona la U. Sol. Sona la U, no la busquem, no hi és. Molt bé, anem a fer la que hem de buscar. Mirem, un dret, un iglú.